Aquest mes de juliol farà 50 anys de l'arribada dels humans a la Lluna. És una efemèride, un aniversari que des de l'Associació Astronòmica de la Garrotxa volen celebrar amb una xerrada demà mateix. I ara el que volem és conèixer una mica més com va ser aquesta arribada a la Lluna i també què és el que es farà amb aquesta activitat. Per això ens acompanya en David Ràfols, que és membre de l'associació. Benvingut. Moltes gràcies. La xerrada la tenim demà mateix a la tarda. Explica'ns una mica, què és el que explicarem? Bé, més que res és fer una mica de commemoració de tot plegat, perquè ara hi ha 50 anys de perspectiva del 20 de juliol del 1969, podem veure les coses d'una manera diferent. Ara estem al segle XXI, abans estàvem al segle XX, la tecnologia d'abans no té res a veure amb la d'ara. I una fita com aquesta d'arribar a la Lluna, doncs ara nosaltres podem viure-ho gairebé cada mes amb sondes que s'hi envien, però antigament, en el segle passat, això va ser doncs una cosa comparable al descobriment d'Amèrica o a grans fites de la humanitat. O sigui, va ser una gran fita, realment. No sé si a banda del fet de poder-hi arribar té alguna altra importància per la missió o perquè la tecnologia... Sobretot és perquè l'arribada del comandant Neil Armstrong i trepitjar la Lluna és la punta de l'iceberg. Comences a mirar per sota i hi ha una feina que hi havia tres tripulants a la nau i a darrere doncs, també hi havia tota una base Houston de comunicació i tota una sèrie d'enginyers. I llavors, de mica en mica, aquest iceberg es va fent gran, perquè a la suma de tot plegat, en els 10 anys que es va tardar des de que es va anunciar que s'intentaria arribar a la Lluna fins que es va trepitjar, van passar 10 anys. 10 anys sencers de molta feina, de molta gent, d'èxits i fracassos, de molts obstacles, i això doncs, és una cosa que val la pena de remarcar. Més que res és això. Va ser difícil, entenc, doncs, arribar-hi, perquè vam tardar 10 anys en preparar-ho. No sé si ara estava pensant aquesta lluita astronòmica que hi havia als Estats Units-Rússia, si en aquest cas també va ser-hi. Sí, en aquell moment estaven en plena Guerra Freda entre els Estats Units i la Unió Soviètica, i clar, quan des dels Estats Units ja com a repte es va anunciar que s'enviarien els humans a la Lluna, això, clar, els de la NASA es van posar les mans al cap. I ara com carai ho fem, això, no? Perquè era un repte, però que semblava impossible, perquè no tenien ni idea de com aconseguir-ho. Però la prova de tot plegat d'arribar-hi és que els humans moltes vegades ens pensem en coses impossibles, però quan ens hi posem ho aconseguim. És per això que és una gran fita de la humanitat en si. No sé si en el marc de la missió, a banda de trepitjar la Lluna, si va fer alguna altra, es va aprofitar per fer alguna altra activitat. L'Apolo 11, que era la missió 11 de les naus Apolo, l'únic objectiu era trepitjar la Lluna. Sí que és veritat que llavors es van recollir unes quantes mostres de sol lunar, de pedres, que després es van portar cap a la Terra, es va instal·lar un mirall perquè s'enviés una llum làser des de la Terra, rebotés en el mirall i tornés per calcular exactament la distància entre la Terra i la Lluna, però l'objectiu principal, i era fer-ho fàcil, van anar també al Mar de la Tranquil·litat, que era la zona més propera a l'Equador i més plana que es veia des de la Terra, que era posar els peus a la Lluna i res més. Les missions posteriors de l'Apolo 11, el 13 va tenir problemes, però el 14, 15, 16 i 17 ja sí que van evolucionar amb les investigacions científiques en allà. Però en aquell moment l'objectiu principal era arribar. Totalment era posar el peu a la Lluna i dir, ho hem aconseguit. No sé si en una missió d'aquestes característiques que es va tardar tant en aconseguir, hi ha algunes anècdotes o curiositats. Ara estava pensant, si només anàvem a trepitjar la Lluna, quanta estona vam estar a la Lluna? El passeig lunar va ser de 4 hores. Ah, déu-n'hi-do. Entre que van sortir del mòdul lunar fins que van tornar a entrar, 4 hores. Això va donar temps a doncs, posar el peu, posar la bandera, instal·lar els miralls aquests que hem comentat, extreure unes quantes roques i poca cosa més. Per què 4 hores? Doncs bàsicament perquè en l'espai no hi ha aire. Estan limitats a el que portaven autònom en els trajos espacials. I el mateix en el viatge, la durada del viatge des que van sortir de la Terra, visitar la Lluna i tornar, van ser 7 dies aproximadament. Per què? Doncs també és un viatge ja força llarg. Pensem que
Pensava que estava més lluny. Està molt lluny, però és que els objectes del sistema solar encara estan molt més lluny. Un viatge a Mart tardaria mesos. I clar, això també limita l'espai d'emmagatzematge. Pensem que en l'espai això no hi ha aire, per tant hem de portar l'aire en el magatzem de la nau. L'aigua, l'aire, el menjar... Tot és molt limitat, perquè estàs en un medi que no és el teu natural. No tenim recursos a la Lluna, no hi ha un llac per poder beure aigua. Si són 7 dies, ara pensava també, si són 7 dies anar i tornar, són uns 3 i mig d'arribar, avui en dia encara tardaríem això o amb la nova tecnologia s'ha escurçat aquest temps? Aquesta és una molt bona pregunta. És possible que s'escurcés una miqueta, però el que no podem fer és sortir a tota velocitat de la Terra. Més que res, perquè això, el llançament, els robots, sí que poden sortir a una velocitat espectacular. Ara tenim uns motors nuclears que els míssils, per exemple, surten disparadíssims. Però els humans no resistim aquesta acceleració. Per tant, la força del motor ha d'estar limitada a el que resistim els humans. I els humans, un humà entrenat, pot suportar com a molt màxim 8-9 vegades la gravetat de la Terra. Per tant, és una qüestió de limitació humana, eh? Sí. Els més escèptics ens diran que va ser un muntatge. No sé què, sobretot anys enrere sí que se'n sentia parlar més d'això. No sé si s'ha pogut rebatre això. Això també he de dir que moltes vegades és per desconeixement, perquè ningú s'ha posat a indagar realment què van fer per assolir la fita d'arribar a la Lluna. Però també és veritat que durant 50 anys, com que es va parar d'anar-hi, el fet de deixar d'anar-hi ha fet que ja gairebé dues generacions no ho hagi viscut. Allò el típic de quan ho vegi m'ho creuré. Com que fa 50 anys que no ho veiem, doncs hi ha dues generacions que ja no hi creuen en això. Jo no ho he vist, doncs no hi crec. Però en els més escèptics jo sempre els dic, a veure, hi ha hagut milers de sondes d'altres països que han anat allà, algunes han fotografiat el terreny lunar i una de les fotos es veu les restes que van deixar els tripulants de l'Apollo 11, van deixar a la Lluna, per després poder pujar amb més facilitat el llast que van deixar a la Lluna. O sigui, es veuen les restes i l'orografia, que també coincideix amb les imatges que van prendre en el 1969. I llavors també els dic una cosa que, per acabar-ho de rebatre, que és, en un moment de guerra freda, amb tanta competència entre països que hi havia, no creieu que si hagués estat un muntatge ja s'haguessin encarregat de rebatre-ho al llarg de 50 anys? Llavors... La Unió Soviètica no hagués quedat callada, eh? No. En l'opinió, també. No, sí. Aquesta xerrada sobre la gran fita de l'Apollo 11 la fem aquest mateix divendres, al Cafè Art Fontanella 12, a les 7 de la tarda, em sembla, eh? Sí. És la cita més pròxima que tenim al calendari de l'Associació Astronòmica, però aquest estiu també estem fent aquests mirant el cel. Explica'ns una mica què és el que fem i quan els fem. Cada divendres i dissabtes de l'estiu, ja des de fa anys, que estem organitzant observacions des de l'Observatori de Batet, el qual consisteixen en una explicació general de lo que és el cel i el que veurem. Llavors, també veiem el que és el cel de la nit, la cúpula celeste, les constel·lacions, sortim a fora de l'observatori i amb un punter làser anem construint totes les constel·lacions que se'n són visibles. I per últim, pugem a la cúpula per veure-ho a través del telescopi. Hi ha detalls més, com per exemple, ara a principis d'estiu, que tenim a Júpiter i a Saturn en una posició mirant al sud perfecta i superfàcils d'observar perquè és quan estem més a prop d'ells, no? Estem en oposició, que es diu. I amb el telescopi és quan els podem veure bé, eh? Més bé que... A un nu només veiem la llum, exacte. El puntet que no fa pampallugues, que es detecta que no és una estrella, sinó que és un planeta, i a través del telescopi ja podem veure algun detall més, algun, a les bandes atmosfèriques de Júpiter, o bé els anells de Saturn. Per tant, ens centrem una mica en això, en el cel d'estiu ara
a l'estiu, els dies de lluna plena, per això tenim activitats especials centrades en la lluna. Sí, llavors aprofitem de visualitzar la lluna i també de gaudir de la llum de la lluna, precisament, aquesta llum rebotada que fa el sol i que ens deixa veure una miqueta al nostre voltant. És més una activitat de l'aire lliure, precisament, aprofitant la fresca de l'estiu, estan tombats qui vol allà en els prats de l'observatori, i poder gaudir de que es veuen els arbres, que es veuen els prats del voltant. Per assistir a aquestes trobades, a aquestes activitats, és recomanable inscriure's, em sembla? Sí, sempre en l'oficina de turisme d'Olot, sempre. Per tant, si algú té ganes de venir a descobrir una mica més sobre el cel d'estiu, pot inscriure's a l'oficina de turisme d'Olot. Aquest divendres a la xerrada l'entrada és lliure, per tant, tothom qui en tingui ganes pot acompanyar-vos al Cafè Art Fontanella 12. David, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per fer-nos 5 cèntims, tant de la xerrada com d'aquestes activitats d'estiu, i esperem que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies i gràcies a vosaltres. Nosaltres fins aquí el programa d'avui. Demà tornarem a obrir la finestra i ho farem per parlar, entre altres, de l'exposició Puigcalm de Vicenç Masdemont, que es pot visitar fins a finals d'estiu al Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas a Can Trona, i també parlarem de la festa del barri de Sant Cristòfol i Mas Barrat. Fins demà.